Bon dia a tothom. Senyora directora general, senyora presidenta de la Filològica, vicepresident, estimat Joaquim Rafel, que és el responsable de que avui estem aquí per aquesta presentació del Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana. La majoria de vostès són de la casa, de manera que no cal que els expliqui què és l'Institut, però sí que els vull dir que aquest diccionari, segurament, comentàvem fa un moment a presidència, segurament només l'Institut l'hagués pogut fer i només sota la direcció de Joaquim Rafel, de manera que l'equip que ell ha dirigit, que està dirigint encara actualment, porta molts anys treballant-hi i és una d'aquestes obres magnes de les quals el director, la secció filològica, tot l'Institut ens hem de sentir orgullosos de que es pugui presentar avui aquí i, a més, presentar no com una obra acadèmica, amb l'accés restringit als experts, als filòlegs, als lingüistes, sinó amb la possibilitat de que s'hi accedeixi telemàticament, digitalment, des de tot arreu per part de la societat en general. Jo voldria dir, abans de donar la paraula als que han de seguir, que l'Institut hi ha invertit molts esforços, molts diners, molts anys, però que jo crec que l'obra s'ho mereix, i això el seu director ens ho explicarà adientment. Té la paraula la senyora Teresa Cabré, que és presidenta de la secció filològica, tal com he dit. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. Avui assistim a un acte molt especial. Fa molt de temps que esperàvem aquest acte i l'esperàvem perquè havíem intentat convocar-lo abans del dia d'avui, per les raons que siguin, personals unes, socials i polítiques unes altres, no ho havíem pogut fer, però volíem celebrar amb tota solemnitat l'acabament d'un gran projecte, d'un gran projecte i un projecte gran, en el sentit no només de les seves dimensions, la quantitat de persones que hi han treballat, que han arribat a ser 80 persones en moments determinats, i pel temps en què s'ha produït, clar, és un projecte que va començar l'any 1985, han passat molts anys, fins avui que li donem per acabada, tanquem la porta com a etapa final, tot i que hi ha hagut tancaments parcials en el sentit de posar-lo a disposició pública, etcètera, etcètera, com després veurem. Però no només és per la seva magnitud, sinó sobretot per la seva importància. És a dir, és un projecte singular, és un projecte no insòlid, lògicament, però sí que és un projecte molt específic de què disposa la llengua catalana i poques llengües disposen d'un projecte com aquest. És una obra, per tant, molt, molt, molt important. És una obra que va començar l'any 85 i amb una idea molt clara per part del seu director, després parlarem de les seves característiques que han fet que s'hagi enfocat d'aquesta manera i que hagi arribat a bon port, perquè ja es va concebre d'entrada com un projecte global que incluïa dos subprojectes encadenats i, a més, seqüencials. Un primer, que era la constitució d'un corpus, i un segon, que era l'explotació d'aquest corpus, a fi d'elaborar un diccionari, que és el que ha estat avui, és el que és avui, el Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana. Per tant, el projecte ja va néixer amb aquests dos grans blocs de tasques, la constitució de materials i, després, l'elaboració d'un diccionari a partir d'aquests materials. En el moment en què va néixer el projecte, la constitució de corpus per fer obres de referència, per fer diccionaris de referència, encara no era tan comú. Avui és molt comú. Quan va començar l'any 85 no ho era tant. Només cal veure de quines possibilitats informàtiques disposàvem quan va iniciar-se aquest projecte, que encara disposàvem dels grans ordinadors amb terminals que no eren intel·ligents, per tant, simplement estaven connectades a l'ordinador. Es va culminar la primera... El projecte s'anomenava Diccionari del Català Contemporani, la qual cosa ens feia creure que era un diccionari, però no era un diccionari, era una obra complexa que incluïa un diccionari, però com a resultat final, perquè primer, i l'etapa més llarga, era la constitució de materials prou endreçats, prou estructurats,
en format digital, perquè després, mitjançant programes de tractament, se'n poguessin extreure allò que han estat després les entrades i les informacions del Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana. Des de l'any 2005, per això dic que hi va haver etapes en què es van tancar determinades etapes, el 2005 és disponible al públic. I avui ja el tenim complet, acabat formalment, tot i que encara una mica obert, amb una porta oberta a l'actualització quan calgui, l'utilització quan calgui, perquè observeu que un diccionari descriptiu de la llengua catalana, basat sobre corpus, és la radiografia, després de l'anàlisi i del processament, d'allò que diuen els materials que s'han constituït fins a una etapa determinada. I recordeu que el corpus cobreix un període que va del 1832 al 1988. Per tant, el diccionari descriptiu de la llengua catalana és l'anàlisi de l'estat de la llengua catalana a partir dels materials que reflecteixen aquest període, recollits en aquest període. El corpus ha seguit avançant, perquè actualment ja hi ha una actualització del corpus que arribarà fins a l'any 13, fins a l'any 2013. Per tant, la llengua catalana evoluciona, el corpus també evoluciona, fins i tot tenim l'aspiració que arribi un moment que evolucioni en temps real, és a dir, sense grans desfasaments històrics, evolucioni en temps real. I què voldrà dir? Voldrà dir que si fóssim lògics, si fóssim potents, si fóssim rics, hi hauria d'haver una continuació permanent del diccionari descriptiu de la llengua catalana. Perquè si allò que ens proposem és tenir una radiografia de com s'utilitza el català, pensar que el català que es va tancar sobre materials que van acabar l'any 1988, ja no és el mateix català que ara s'utilitza en els escrits, és a dir, hi ha hagut una evolució com en totes les llengües vives. Però com que no som tan rics, ni tan poderosos, ni tan potents, ni tenim tants recursos, ni tenim recursos infinits, de moment hem de prendre el diccionari descriptiu de la llengua catalana com un gran tresor. Perquè, a més de donar-nos una radiografia de la llengua d'aquest període determinat, ens dona una altra cosa, que és la metodologia de treball amb què s'ha desenvolupat aquest diccionari descriptiu. I aquesta metodologia que veiem que ha donat tan bons resultats, no periclita, per tant no és obsoleta. O sigui que ens trobem avui amb una eina, que és el diccionari descriptiu, i una metodologia fixada que ha donat els resultats que avui sobretot presentem formalment. És doncs un diccionari molt útil, és un diccionari tan útil no només per als lingüistes, sinó també per aquells sociolingüistes que s'interessen, per exemple, per l'evolució mateixa de la llengua catalana. No només per algú que vol buscar de quina manera cada estructura és representativa d'un període determinat o d'un registre determinat dintre dels àmbits de comunicació que inclou el corpus, que avui no presentem perquè ja ha estat preparat, ja ha estat presentat. Per tant, és una obra que és un tresor, és una obra molt, molt, molt útil que en algun moment tots nosaltres ens hem vist obligats a consultar-la i que avui es consulta molt, moltíssim. I sobretot a la secció filològica li serveix molt per fonamentar el que són les decisions normatives de l'Institut. Per quina raó? Perquè tant a la Comissió de Lexicografia que quan discutim una paraula anem al corpus per veure com ha estat tractada, s'ha estat recollida, amb quina freqüència. Però quan discutim sobre un verb, per exemple, amb unes determinades funcionalitats, anem al diccionari descriptiu per veure quines són aquestes finalitats, aquestes funcionalitats, que també canvien en el temps. Bona mostra d'això és l'exemple que ens va donar Gemma Rigau l'altre dia, que va dir, en castellà, haver de també tenia valor d'obligació, però l'ha anat perdent al llarg del temps, l'ha anat perdent en favor d'altres estructures, i només es conserva en un racó, en el castellà del nord-est d'Espanya, que copia, que d'alguna manera ha quedat sustentat també pel fet que en català sí que existeix aquesta perífrasi, que no és necessàriament d'obligació, sinó que és de probabilitat.
Per tant, assistim avui a un esdeveniment que s'ha de celebrar, que per nosaltres és, com deia sempre el doctor Badia, una festa major, sempre deia, parlava de la festa major quan celebràvem alguna cosa, que tots tenim a les mans i que ha estat un treball llarg, complex, rigorós, que ha arribat a bon port, jo diria, primer, pels bons oficis de Joaquim Rafel, que com tots sabem és una persona meticulosa, rigorosa, persistent, perseverant, sistemàtica. Algunes de les qualitats que tenia Fabra quan presentem Fabra, moltes d'aquestes qualitats, i que ell no ha parat perquè tenia un objectiu clar, i d'un equip de persones que han treballat amb ell, que a més de rebre una formació excepcional des d'un punt de vista lexicogràfic, avui continuen treballant amb nosaltres i hem de celebrar-ho amb aquesta formació gràcies al fet d'haver participat en aquesta obra. I a mi em sembla que simplement vull felicitar la conclusió d'aquest període que, com deia, que si fóssim rics no clauria, però que de moment tanquem provisionalment i aprofitem els fruits al màxim de tot el que ens ha donat aquesta gran tasca. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta. Té la paraula el senyor Joaquim Rafel. Il·lustríssim senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora directora general de Política Lingüística, il·lustríssim senyor vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans, il·lustríssima senyora presidenta de la secció filològica, il·lustríssims membres de l'Institut presents a la sala, benvolguts col·legues, professors i investigadors universitaris que us heu dignat venir en aquest acte i públic en general. La finalització dels treballs de redacció del Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana representa la culminació d'un projecte de llarg abast que l'Institut d'Estudis Catalans emprengué ja fa anys, com detallaré tot seguit. Abans, però, d'entrar en la presentació d'aquesta obra, deixeu-me recordar, no sense una certa emoció, totes aquelles persones que d'una manera o altra han contribuït a dur-la a bon port i les institucions que l'han impulsada i sostinguda. En primer lloc, vull deixar constància del meu viu reconeixement als membres del Consell de Direcció del projecte, senyors Germà Colón, Manuel Pérez Saldaña i José Antonio Pascual, que durant 16 anys m'han assistit amb el seu saber, el seu consell i la seva ajuda. Mai no els agrairé prou la seva dedicació i la seva participació activa en les reunions anuals en què, en el començament, estudiàvem, debatíem i fixàvem l'orientació i les característiques generals del projecte i més tard en perfilàvem els detalls i en fèiem el seguiment minuciós i continuat. Moltes gràcies. En segon lloc, vull recordar totes aquelles persones que han participat en la redacció de l'obra o en aspectes concrets de la seva elaboració, com són el disseny informàtic, la validació estructural o la coordinació general. Pel que fa als redactors, uns hi han participat d'una manera més continuada, com a redactors amb contracte estable, i d'altres com a contractats en pràctiques o un nombre reduït com a estudiants en pràctiques. Amb un equip format per un màxim de 15 persones, al llarg dels anys han contribuït a la realització del diccionari un total de 77 col·laboradors. A tots ells vull manifestar el meu reconeixement. Sense la seva contribució, aquesta obra no hauria estat possible. A la pàgina de crèdits de l'edició electrònica que avui presentem en la seva nova versió
i després tindrem ocasió de veure, encara que sigui de manera ràpida, figuren tots els seus noms. És evident que una obra com aquesta no es pot dur a terme sense un pressupost important. En aquest aspecte, ha rebut el suport específic dels governs de l'Estat espanyol i de la Generalitat de Catalunya, als quals cal agrair la seva decidida participació. I finalment, he d'agrair el suport rebut per part dels òrgans de govern de l'Institut d'Estudis Catalans al llarg de la realització de l'obra, i molt especialment el de la seva secció filològica, que s'hi implicà a fons amb l'aprovació del projecte després de debatre detingudament en les reunions plenàries de maig i juny de 1999 l'informe detallat que hi havia presentat i de fer-hi les observacions oportunes que foren tingudes en compte. El Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana constitueix la segona fase del projecte anomenat Diccionari del Català Contemporani. Els orígens d'aquesta obra se situen a mitjans de la dècada dels anys 80 del segle passat, en què després d'un llarg període de forçada inactivitat durant l'època més dura del règim franquista, seguit d'un altre període d'existència semitolerada merament testimonial, l'Institut d'Estudis Catalans s'incorpora progressivament a una vida institucional ordinària i la secció filològica d'aleshores es preocupa per reprendre l'activitat lexicogràfica interrompuda anys abans. El desig de la secció filològica fou en aquell moment que la represa de la seva tasca acadèmica es produís d'acord amb els canvis que havia experimentat la societat durant un parèntesi tan llarg de més de 40 anys. I més concretament, que els treballs que havia d'emprendre en aquesta nova etapa de la seva història no fossin insensibles als avenços científics, metodològics i tecnològics que havien tingut lloc durant els anys de pràctica inactivitat o d'activitat precària, d'aïllament forçós, en suma. Com a conseqüència d'aquest desig i d'aquest impuls, l'Institut s'avançà a d'altres institucions comparables en el seu entorn en l'aplicació de la informàtica a la recerca lingüística bàsica i més concretament en la constitució de corpus textuals. El projecte Diccionari del Català Contemporani té dos objectius fonamentals que es concreten en dues fases successives. La finalitat de la primera fase fou la creació de recursos lingüístics i es desenvolupà completament entre els anys 1985 i 1987 i consistí fonamentalment en la constitució d'un corpus de referència de la llengua catalana escrita en els darrers 150 anys aproximadament, el que hem anomenat corpus textual informatitzat de la llengua catalana, l'extensió del qual supera els 52 milions de mots. Aquest corpus ha permès utilitzacions múltiples, no solament en el camp de la lexicografia, sinó també en la recerca sobre altres aspectes de la llengua. Constitueix, per tant, una infraestructura bàsica de recerca lingüística que fou capdavantera en aquells moments en el nostre entorn, com ja he dit. Una realització complementària dins aquesta primera fase fou la creació de la base de dades lexicogràfica, que conté degudament informatitzat, el que veiem aquí com a BDLEX, degudament informatitzat els 13 diccionaris catalans que han estat considerats més significatius dels segles XIX i XX. Es tracta dels principals diccionaris de què han pogut disposar els escriptors al llarg d'aquests dos segles. Aquesta base de dades fou concebuda com un recurs auxiliar dins el projecte general i té una utilitat específica, per bé que tangencial, en l'elaboració del diccionari descriptiu, com precisaré tot seguit. El diccionari descriptiu
que és objecte avui de la nostra atenció, constitueix la segona fase del projecte Diccionari del Català Contemporani. Es tracta d'un diccionari eminentment descriptiu, basat fonamentalment en l'esmentat corpus, a partir de la idea, cada vegada més estesa, que el context determina el significat de les unitats lèxiques en cada situació lingüística concreta. I d'això podem deduir que la millor manera d'establir el significat d'aquestes unitats i de delimitar-lo tan clarament com sigui possible és l'estudi sistemàtic dels diferents contextos en què cada forma lèxica ocorre realment. No en va s'ha arribat a afirmar, amb un notable consens entre els lingüistes, que el significat de qualsevol forma lèxica és en certa manera diferent en cada un dels contextos en què apareix. En una referència necessàriament breu com aquesta, no podré comentar en detall ni exemplificar cada un dels aspectes de l'estructura del diccionari descriptiu. Em referiré, per tant, només a les seves característiques generals i a l'estructura dels articles. La primera cosa que vull remarcar és que el diccionari descriptiu té per objecte la definició i la caracterització de les unitats lèxiques de la llengua des del punt de vista del contingut i de la utilització reals, sense restriccions basades en criteris prescriptius o d'altra naturalesa. L'elaboració d'un diccionari descriptiu d'aquestes característiques per part d'una acadèmia de la llengua es justifica sobretot per la creença que les decisions prescriptives seran tant més ben fonamentades com més ben coneguda sigui la llengua en la seva realitat fàctica. En el cas de l'Institut d'Estudis Catalans, la justificació és doble, per tal com entre les seves missions estatutàries té no solament l'establiment de la normativa lingüística, sinó també, entre cometes, ocupar-se de l'estudi de la llengua. Amb l'elaboració d'un diccionari com aquest, l'Institut d'Estudis Catalans no solament produeix una obra concebuda d'acord amb els principis generalment assumits per la lexicografia contemporània més avançada, sinó que es dota d'un instrument molt valuós a l'hora d'exercir la seva activitat com a institució acadèmica encarregada de l'establiment i de l'actualització de la normativa lingüística. Des del punt de vista de la seva naturalesa i del seu contingut, el diccionari descriptiu s'aparta en molts aspectes dels diccionaris corrents, els diccionaris per al gran públic. Sense voler ser el que s'anomena un diccionari teòric en el sentit més estricte o d'un diccionari experimental, comparteix amb aquest tipus d'obres algunes característiques, perquè es fonamenta en una investigació sobre unes bases noves. Persegueix el màxim rigor possible en la seva realització, aspira a un elevat grau d'explicitud i utilitza una certa formalització en el llenguatge i en la presentació. Com a conseqüència d'això, els destinataris ideals són les persones amb un cert domini dels conceptes lingüístics. Això no obstant, no pretén adreçar-se només als especialistes, sinó que, a més de ser útil per aquests, aspira a estar a l'abast de qualsevol usuari mitjanament culte interessat pels problemes de la llengua. Aspira, doncs, a combinar, en la mesura possible, el rigor en el tractament de la informació amb la claredat expositiva i amb la facilitat d'interpretació. Una de les qüestions que planteja l'elaboració d'un diccionari descriptiu per part d'una acadèmia de la llengua és que aquesta obra, esclar, conté elements, certes entrades del diccionari, certes determinades excepcions o sentits, algunes estructures sintàctiques, certes locucions, etc., que no són explícitament reconeguts per la normativa vigent, malgrat que es troben documentats en els textos. D'una banda, un diccionari d'aquesta naturalesa pot ser considerat més científic que un de normatiu, per tal com intenta donar raó
d'una manera sistemàtica de la realitat de la llengua a partir de l'anàlisi estricta de dades empíriques, però de l'altra pot ser vist com un perill per a l'ús lingüístic considerat correcte en virtut de les convencions acceptades. En el cas que ens ocupa, aquest aspecte fou àmpliament debatut en el seu moment en el si de la secció filològica, la qual decidí que s'identificaria amb una marca visible tots els elements, entrada, excepció, patró sintàctic, locució, etc., que no gaudissin de la sanció normativa explícita en el moment de divulgar-los, i així s'ha fet durant la redacció del diccionari. Una de les característiques més destacades del diccionari descriptiu és el fet d'utilitzar el corpus textual com a base fonamental i font exclusiva. Es tracta, doncs, en el sentit més estricte, d'un diccionari basat en corpus. Inaugura així a casa nostra el que s'ha anomenat la lexicografia de corpus. D'acord amb aquest principi metodològic, s'estableix no solament la nomenclatura del diccionari, és a dir, el conjunt d'entrades que hi són tractades, sinó també els significats de les unitats lèxiques que els corresponen, a partir de l'ús real que se'n fa. Això contrasta amb el mètode utilitzat en la major part de diccionaris elaborats amb criteris tradicionals, que se solen basar generalment en mètodes apriorístics, el recurs a altres diccionaris existents com a font principal, o intuïtius, la consciència lingüística dels lexicògrafs. En aquest diccionari hem abandonat, doncs, els mètodes especulatius i la intuïció com a recurs metodològic, i ens hem basat en la utilització real reflectida en els textos que els parlants fan dels recursos de la llengua. L'aplicació d'aquest mètode permet l'ús d'informació de caràcter estadístic que pot arribar a tenir una gran importància tant en l'establiment de la nomenclatura com en aspectes interns de l'estructura del diccionari. La utilització sistemàtica del corpus permet la il·lustració dels diferents valors significatius mitjançant testimonis d'ús acreditats per una citació i una referència concretes. També permet, d'una banda, incorporar al diccionari una informació exhaustiva i sistemàtica sobre les estructures sintàctiques que corresponen a les unitats lèxiques tractades. I de l'altra, inventariar les principals combinacions entre els diferents mots de la llengua. D'acord amb un altre principi, aquest també cada vegada més fermament assumit en les recerques sobre el lèxic, que una de les propietats que caracteritzen les unitats lèxiques és la seva capacitat de combinar-se amb certes unitats del sistema en preferència a unes altres. O dit d'una altra manera, que les unitats lèxiques d'una llengua seleccionen certes unitats i no unes altres per activar una determinada funció semàntica. Així, per esmentar només uns exemples banals entre altres possibilitats combinatòries, un crim es comet, es perpetra, es consuma, però també es condemna, es castiga o es perdona, es denuncia o s'imputa. Un homenatge es ret, es tributa, o es dedica, però també es mereix o no es mereix, o es rep. Un ordre es dona o es rep, però també s'obeeix, es compleix o s'incompleix, o bé es desobeeix, s'infringeix o s'ignora. El permís es demana o se sol·licita i s'obté o s'aconsegueix, o simplement es té o no es té. Però també es dona, es concedeix, s'atorga o bé es nega. Per expressar la intensitat de certes situacions o de certs sentiments, diem, per exemple, sec d'ira, és la intensitat de certes situacions o sentiments, deia, per exemple, sec d'ira,
mort de cansament, un amor ardent, content com un gínjol, etc, etc. Aquí podíem posar molts exemples. El diccionari descriptiu és un diccionari electrònic que està constituït per una sèrie d'elements estructurals organitzat en forma de base de dades, cada un dels quals està vinculat a una unitat de referència que anomenem entrada. Això permet de configurar-los en forma d'article de diccionari, que és la manera més habitual de presentar-los, per bé que no l'única possible, com veurem després. L'article és, doncs, la unitat bàsica que aglutina tota la informació del diccionari. En aquesta obra, els criteris per la delimitació dels articles es basen exclusivament en principis objectius de caràcter formal i gramatical i s'apliquen d'una manera sistemàtica al llarg de tot el diccionari, sense cap excepció. Aquí he posat l'estructura de l'article perquè es pugui seguir una mica i si aneu mirant els diferents elements estructurals us podeu fer una idea, sobretot els que no coneguin l'obra. L'article així concebut consta d'una sèrie d'elements que en constitueixen la capçalera, la part de dalt. L'entrada, la categoria, la informació flexional, la informació estadística, el perfil morfològic quan es cau, ja ho comentaré d'aquí un moment, i d'uns altres que en constitueixen el cos de l'article i que s'agrupen en 5 apartats: les excepcions, les locucions, les variants, els derivats sistemàtics i la informació complementària. El diccionari descriptiu conté per a cada entrada informació de caràcter quantitatiu relativa a l'ús observat en el corpus. Aquesta informació apareix simplificada amb una representació gràfica, no numèrica, que indica la pertinença de l'entrada a un dels 5 rangs d'ús establert, si sabem si és més usual o menys usual. Per exemple, pertanyen al rang 1, mots molt usuals, el nom memòria, l'adjectiu fàcil, el verb menjar o l'adverbi aviat. Pertanyen al rang 2, mots simplement usuals, el nom cadira, l'adjectiu agut, el verb ofegar. Pertanyen al rang 3, mots menys usuals, el nom permís, l'adjectiu ocult, el verb transitar. Pertanyen al rang 4, mots poc usuals, el nom penúria, l'adjectiu delerós, el verb desbrossar, i pertanyen al rang 5, mots encara menys usuals o inusuals, el nom pectina, l'adjectiu trifàsic, el verb escardejar, que com veieu, almenys aquests exemples són tots mots que pertanyen al camp de l'especialitat, d'alguna especialitat. Per a les entrades corresponents als 3 primers rangs, és a dir, els mots més freqüents, el diccionari inclou a més informació sobre la repartició percentual de les categories morfològiques en el corpus. Això vol dir el nombre en els noms i la persona, el nombre, el temps i el mode en els verbs. Així sabem, per exemple, que el nom paciència s'usa només en singular i vicissitud s'usa quasi exclusivament en plural. Que el verb deure s'utilitza preferentment en tercera persona, mentre que el verb creure s'usa més freqüentment en primera persona, per citar només uns exemples. Dins el cos del diccionari, dins el cos de l'article, perdó, el bloc d'excepcions té una certa complexitat. La descripció d'una excepció consta de diversos elements: el patró sintàctic, les restriccions semàntiques dels elements del patró, la definició, les col·locacions, o sigui, capacitat de seleccionar uns elements lèxics enfront d'uns altres, l'exemple o els exemples i les conversions sintàctiques. Sense entrar en detalls ni en disquisicions tècniques,
Només diré que l'especificació dels patrons sintàctics ens informa sobre les diferents estructures en què pot aparèixer cada una de les unitats lèxiques tractades, que és una cosa que els diccionaris corrents, en què els diccionaris corrents són molt deficitaris. Les restriccions semàntiques dels elements del patró aporten una informació cabdal sobre les possibilitats combinatòries de les unitats lèxiques, de les unitats del sistema lèxic. La definició fa explícit el significat de la unitat lèxica en general mitjançant una paràfrasi de l'entrada. Les col·locacions ens donen informació sobre les combinacions més habituals del mot tractat amb altres mots, especialment d'aquelles que són el resultat d'algun tipus de tracció lèxica. I els exemples tenen un valor especial en aquesta obra. Són els testimonis d'ús que il·lustren sense excepció, amb citacions extretes del corpus, tots els sentits i les construccions sintàctiques consignats en el diccionari. Les conversions sintàctiques testimonien els usos no lexicalitzats dels infinitius verbals amb valor de nom i dels participis amb valor d'adjectiu. D'acord amb la naturalesa d'aquesta obra, les definicions miren d'evitar la informació de caràcter enciclopèdic basada en la descripció de la realitat i es concentren en la informació de caràcter lingüístic, el valor significatiu, les restriccions semàntiques i les propietats sintàctiques de cada unitat lèxica. Des del punt de vista de la formació, de la formulació de la definició, en les unitats lèxiques predicatives es distingeix entre els elements que reflecteixen el significat conceptual en el sentit més estricte, que anomenem constituents intrínsecs de la definició, i els que es refereixen a condicions o restriccions selectives, constituents extrínsecs, que reflecteixen dins la definició l'estructura argumental de la unitat lèxica definida. L'article inclou encara un apartat titulat Locucions, on es tracten les unitats lèxiques constituïdes per més d'un mot d'una manera anàloga a com es fa amb l'entrada. Així, doncs, en aquest diccionari, cada locució encapçala un subarticle dins l'article corresponent al mot bàsic de la seva estructura. Dins aquest apartat trobem locucions nominals com esperit de vi, aigua règia, ull de bou, locucions verbals com fer temps, donar a llum, aixafar la guitarra, locucions adjectivals com dur de pelar o de pa sucat amb oli, locucions adverbials com a dojo o de matí, locucions preposicionals com per mitjà de o a tocar de, locucions conjuntives com per tal com, sempre que, tan bon punt, o locucions interjectives com batu a l'olla, ailàs o ara pla. En un apartat propi de l'article es recullen les diferents variants de l'entrada documentades en el corpus. Incloem en aquest apartat, clarament diferenciades, les variants pròpiament formals, els derivats apreciatius, diminutius, augmentatius, intensius i les variants de flexió que no es corresponen amb la flexió normativa. Una part important de l'article és la dedicada a la derivació. En aquest apartat s'inclouen tots aquells derivats formats segons un procés sistemàtic i que, per tant, tenen un significat predictible a partir de la base lèxica sobre la qual es formen. I, a més, el procés derivatiu de què es tracta en cada cas. Amb aquesta finalitat s'han distingit 7 processos derivatius. Els adjectius derivats de verb amb valor passiu o de possibilitat, els adjectius derivats de verb amb valor actiu, els adjectius relacionals derivats de noms, els adjectius noms, els adjectius derivats amb valor actiu, els adjectius relacionals derivats de nom, els adjectius noms o verbs derivats amb prefixos negatius, els noms de qualitat derivats d'adjectiu, els noms d'acció derivats de verb i, finalment, els adverbis derivats d'adjectius. Per a cada derivat s'indica el procés derivatiu corresponent i s'addueixen tants exemples com excepcions de l'entrada són actualitzades en el corpus per a aquest derivat, indicant en cada cas el nombre de l'excepció de l'entrada que s'actualitza. Finalment, l'article incorpora en un apartat específic anomenat informació complementària tota la informació lèxica relacionada amb l'entrada que es troba en algun dels diccionaris que constitueixen la base de dades lexicogràfica que he esmentat al començament.
aquells 13 diccionaris, però que no s'ha documentat en el corpus. És a dir, hi ha molta informació en aquests diccionaris que després el corpus no actualitza. En cada cas s'indica el diccionari de procedència. Així tenim reunits en una mateixa obra, però adequadament diferenciats, d'una banda, el resultat de l'anàlisi sistemàtica de les dades empíriques procedents del corpus textual que constitueixen el cos fonamental de l'article i, de l'altra, tota la informació continguda en aquests diccionaris catalans i relacionada amb l'entrada de cada article que no es verifica en el corpus. Des del punt de vista de la seva estructura, el diccionari descriptiu es pot definir, doncs, d'una manera simplificada, com una base de dades multifuncional que conté per a cada entrada una sèrie d'elements autònoms relacionats de manera jeràrquica. Aquests elements es corresponen d'una manera rigorosa amb els diferents components de l'article. Aquesta estructura de dades permet utilitzacions diverses, tant relacionades amb la recerca sobre la llengua com amb la difusió de l'obra. La idea de fer accessible el diccionari per via electrònica era latent des del seu inici, i així una interfície d'accés al diccionari fou posada ja a disposició del públic en el web de l'Institut el mes de gener de 2005, quan el nombre d'articles redactats era només 18.000. En aquell moment se'n feu ja una presentació pública sota la presidència del president de l'Institut, senyor Josep Laporta, acompanyat del president de la secció filològica, senyor Joan Martí, pel conseller d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació i membre de l'Institut, senyor Carles Solà, i pel secretari general de Política Científica i Tecnològica del Ministeri d'Educació i Ciència, senyor Salvador Barberà. Des d'aquell moment i durant els darrers anys s'han anat incorporant els articles al diccionari a mesura que s'anaven redactant. Avui, finalitzada la redacció sistemàtica de l'obra, el nombre d'articles és de 110.000. Si considerem el total d'articles redactats com un text format en format convencional de diccionari imprès, el text corresponent tindria una extensió de més de 88 milions de posicions tipogràfiques. Com a punt de referència o de comparació, podem dir que si es publicava en forma impresa convencional, aquest text correspondria a uns 8 volums com els de l'actual Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans. Durant aquests darrers anys, des de 2005, l'accés al diccionari s'ha dut a terme a partir de l'element que constitueix l'entrada de l'article, de manera que el sistema de consulta no s'allunya del d'un diccionari convencional i és, per tant, familiar al possible usuari, però les possibilitats que ofereix l'edició electrònica permeteren d'incorporar-hi certs vincles actius que estableixen la relació entre elements d'articles diferents i d'accedir a complements d'informació que, si fossin col·locats a l'interior de l'article, n'afeixugarien el contingut. Una vegada finalitzada la redacció del diccionari, s'ha desenvolupat una nova aplicació informàtica que permet accedir a la base de dades del diccionari descriptiu a partir de diferents criteris. Aquests accessos van molt més enllà de la simple consulta puntual d'articles lexicogràfics a partir de les entrades, que ha constituït fins ara la base única de la difusió de l'obra, per tal com fan possible la recuperació d'informacions molt diverses sobre els diferents elements estructurals del diccionari: definicions, patrons sintàctics, locucions, derivats, variants, col·locacions i informació complementària. Aquesta nova aplicació que l'Institut posa a disposició pública a partir d'avui constitueix una peça fonamental per a la difusió de l'obra.
està orientada d'una banda a qualsevol usuari mitjanament culte interessat pels problemes de la llengua com la que estava disponible fins ara, i d'altra banda els usuaris que amb coneixements de lingüística i amb interessos tan ocasionals com de recerca ha estat estructurada segons diferents opcions de consulta. Ara podria fer una descripció d'aquestes diferents opcions, però no us vull cansar més amb el meu discurs i ens connectarem directament a la base de dades i farem alguns comentaris que no podran ser gaire profuns ni gaire extensos, perquè un acte d'aquesta naturalesa no és un seminari, no és un tal, i evidentment, com vostès de seguida veuran, podríem continuar tota la resta del matí, tota la tarda i l'endemà anant furgant, per dir-ho en termes col·loquials, en les entranyes d'aquest diccionari, i no se'ns acabaria pràcticament mai. Jo ara hi entro, hi podria entrar d'altres maneres, però hi entro com si fos qualsevol de vostès que des de casa seva hi entren. És a dir, a través del web de l'Institut d'Estudis Catalans. Llavors, hi ha aquí, hi podíem anar aquí on diu llengua, però podem anar directament a veure a recursos lingüístics, i hi ha un dels apartats, diu Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana. Tenim aquí diferents possibilitats. Aquí on diu presentació, miri, hi ha una cosa que és molt simple, en forma de pregunta-resposta molt breu. Perdó, això del micròfon, de vegades quan t'allunyes una mica. Gràcies. Que no cal que mirem què és el diccionari, què és un diccionari descriptiu, a qui s'adreça, això s'ho poden mirar. Aquí hi ha allò que els he dit abans, aquí consta els noms de totes les persones que d'una manera o altra han contribuït a la realització de l'obra. El Consell de Direcció, que he esmentat abans, el Consell de Direcció és un òrgan nomenat per el Consell Permanent de l'Institut d'Estudis Catalans per vetllar per la correcta realització, el seguiment d'alguns projectes importants de l'Institut. El coordinador general, Joan Soler, la secretaria de redacció vol dir la persona que era encarregada d'interaccionar amb els redactors, per dir-ho d'alguna manera, no vull fer masses comentaris. La Teresa Sadurní, que és una clau fonamental per tot el disseny informàtic, tot el disseny informàtic de tot el que estem veient s'ha fet dintre de l'equip del diccionari. Validació estructural és una cosa important, hi ha d'haver algú que vetlli perquè un diccionari tan complex com aquest, que té un manual de redacció que té més de 100 pàgines, doncs tingui tots els elements estiguin màximament controlats. Això no vol dir que tot es pugui controlar sempre, però vull dir que almenys hi hagi algú que se'n cuidi. I aquí hi ha la llista de redactors, redactors en pràctiques i estudiants en pràctiques, que això són figures que segons la legislació del moment es podien anar implantant dins el diccionari. No em vull allargar amb això. El que és important, mirin, els diccionaris corrents tenen una cosa que se'n diu introducció, i és famós dir que les introduccions dels diccionaris no se les llegeix ningú. Si volen consultar en profit aquest diccionari, aquesta base de dades, diríem millor, s'ha de llegir aquest apartat que diu estructura i components del diccionari, en què aquí es veu els diferents elements estructurals i una explicació
de cada una d'aquestes coses i es pot anar directament. Imaginem una persona que veu aquí i llegeix aquesta mena d'índex i diu patró sintàctic, què deu ser patró sintàctic? Pues llavors va aquí i li explica què és el patró sintàctic, que hi ha un nucli, que hi ha un entorn del patró, que hi ha uns elements categorials, que hi ha uns modificadors, etc etc etc. Per tant, és una cosa de consulta, jo diria que imprescindible per a aquell qui vulgui consultar en profit el diccionari. I una altra cosa que un usuari es pot demanar és bueno, i com faig les consultes? Aleshores, aquí se li explica amb alguns exemples, la consulta d'articles, que ara entrarem un moment aquí perquè ho vegin, pot ser simple i complexa, i se li explica què és una cosa i què és l'altra. Se li diu com es pot fer una consulta complexa i es posa un exemple, etc etc etc. O sigui, són dues coses diferents. I aquí entrem, sí, per la consulta d'articles. Aquí tenim la consulta simple, és la consulta, perdó, és la consulta que fins ara teníem ja al web de l'Institut. O sigui, consultes un article, si voleu mirem algun, perquè he seleccionat algun de breu, algun de... el verb entaular, per exemple, i aleshores veiem l'article amb aquesta disposició com si fos un article de diccionari normal. Aquí veiem que això és el rang que dèiem, no és de les paraules més freqüents, no és del rang 1 ni del rang 2, sinó del rang 3. Aquí tenim la distribució segons les formes personals, o formes en percentatges, no entro a mirar-ho, és a dir, el 52% són formes personals i segons el 48% són formes no personals, etc. El infinitiu 68%, les formes no personals, l'infinitiu predomina, el gerundi poc, el participi, i en els diferents verbs això pot canviar. I podem fer estudis sobre la diferent distribució, etc, si predomina la primera persona, la tercera persona, si predomina, etc. No m'entretinc aquí per no gastar massa temps. Llavors aquí veiem les excepcions. El patró sintàctic el tenim aquí. Aquí és la definició, els elements del patró, l'N1, o sigui, el subjecte, podríem dir, ha de ser humà, l'N2, que seria l'objecte directe en aquest cas, doncs és una discussió, una conversa, un joc o una disputa en aquesta excepció. En una altra excepció pot ser una altra cosa. I aleshores, exemples. Aquí hi ha aquesta alternança entre aquesta possibilitat, perdó, aquesta possibilitat que el subjecte i el N3 poden agrupar-se, vull dir, en fi, veiem els exemples, són, com he dit abans, frases extretes del corpus tal com estan en les obres que es van publicar. Si és una obra anterior a la normativa, doncs té el text anterior a la normativa lingüística. I cada un d'aquests testimonis doncs té la seva referència. Abreujada, aquesta obra és d'un Martínez, 1926, això diu que és narrativa i que està a la pàgina 31. L'usuari pot ser que en tingui prou amb això, però si vol saber més, doncs pica aquí, és allò que dèiem de la navegació aquesta interna, no? És Ernest Martínez Ferrando, Primavera inquieta, etcètera. La classe obrera fou vençuda sense que entaulés el combat decisiu, Nin, 1930, això és Andreu Nin, Les dictadures dels nostres dies, Barcelona, Llibreria Catalònia, 1930, i així en les diferents excepcions. Veieu, el patró sintàctic, doncs, esclar, ens indica els diferents arguments, en fi, d'aquest verb. No? També veiem aquest puntet negre que veieu aquí, és allò que dèiem abans, de les excepcions que no són recollides
en la normativa, estrictament en la normativa lingüística de l'Institut. Hi ha coses que no estan... I aquí és on l'Institut, quan faci un nou diccionari, etc., ha de valorar si cada un d'aquests elements s'ha doncs, de tenir en compte o no s'ha de tenir en compte per alguna raó, etc. No? Per exemple, n'hi ha que dius, no estan recollides explícitament en el diccionari o en la gramàtica o en la normativa, però és obvi que són possibles. No? Vull dir, esclar, entaular una amistat no es recull, eh? Però és en el corpus. Què passa? Ho podem dir dins la normativa o no ho podem dir? Eh? Arribat a Barcelona van entaular una correspondència, eh? Per exemple... Aquesta és l'altra excepció, seure's davant de taula, etcètera, etcètera, etcètera. Aquí tenim sí, les variants, els derivats aquests, veieu aquí aquest entaulada, el substantiu femení entaulada no és en el diccionari, en canvi entaulament sí. El procés 6, volem saber que aquí no hi ha definició, però si volem saber quina definició li correspondia, anem al procés 6, I aquí ens diu que el procés 6, doncs, la base és un verb, el resultat és un nom i la definició formulària seria el fet de, i fet de pot voler dir l'acció, pot voler dir l'efecte, pot voler dir el resultat. I aquí teniu l'estructura de partida, l'estructura d'arribada i uns possibles exemples. Construir un pont, la construcció d'un pont, etc. I això ens dona... Això ens evita haver de repetir en cada un d'aquests derivats tota aquesta informació. I aquí tenim la informació complementària. Veieu, en taular tenim una sèrie de sentits que recullen aquests diccionaris que no, en el corpus no es verifiquen. Cairejar una soca o branca amb una serra, destral o altra eina tallant per fer-ne vigues o posts, que està en el diccionari català, valencià, balear, en el Mangual, el diccionari mallorquí, i en l'Antoni Figuera, també mallorquí, no? Etcètera. En badigat, en taulat, coses, locucions, en taulamacions, que és una cosa mallorquina o baleàrica, que significa doncs, apostar, però això en el corpus no s'ha verificat, no hi ha cap text que ho digui. Però l'usuari té aquesta informació. Podríem veure algun article, no sé, els posaré només per... No us vull cansar massa, però així veieu Això és un nom, ressentiment... És un nom dels noms que en diem noms predicatius, és a dir, que tenen una estructura argumental. D'això els diccionaris, en general, salvat alguna excepció, no en diuen res. No em vull allargar amb coses ni amb anècdotes, però la lexicògrafa que molts de vosaltres coneixeu, o coneixeu almenys, coneixeu les seves obres, la Josette Redebov, que era la responsable de Casa Robert de diccionaris, concretament de les diferents modalitats del petit Robert, reconeix en un dels seus escrits que en els diccionaris Robert, esclar, primer, en principi, doncs, miraven de donar informació sobre l'estructura argumental dels verbs, però no s'havien plantejat donar informació sobre l'estructura argumental dels noms predicatius. I molt menys dels adjectius predicatius que també hi ha. Diu, en un moment determinat ens vam fixar en els noms i vam començar a introduir informació sobre l'estructura argumental dels noms, però els adjectius han anat quedant. Vull dir, en el diccionari descriptiu hem procurat, no sé si ho hem aconseguit sempre, perquè els diccionaris, com algun tractadista diu, un diccionari és una lluita amb la llengua i sempre guanya la llengua. Aquí veiem això, no? No, el que us volia fer veure és que, esclar, hi ha una remissió a ressentir
perquè ja el ressentiment com a derivat previsible de ressentir està a ressentir. I aquí hi ha les excepcions lexicalitzades. Llavors, veieu, nom incomptable de N1 i un complement que pot ser introduït per contra, com en vers o en va. Sentiment, sostingut d'hostilitat, etc etc. El cost de la vida va augmentant i tot això determina que sigui més fort encara el tradicional ressentiment dels catalans contra el govern del generalíssim Francisco Franco. Bé, això és de la Humanitat del 1959, de la revista de la Humanitat. Bueno, està ben triat, no sé. Ara, el que sí que cal tenir present és que la tria dels exemples que feien els redactors, quan es feia el diccionari, en principi el redactor no sabia aquell exemple ni de quin autor era, ni de quina, en principi, d'entrada, i triava l'exemple que responia més bé a l'estructura que volia exemplificar. I de vegades surt el generalíssim Franco i de vegades surten altres coses, i això és casual. Sí. Hi havia d'un costat, per tant aquí el que importa des del punt de vista lingüístic és el ressentiment dels catalans. Els catalans és el subjecte del ressentiment i contra el govern és el complement. Hi havia d'un costat el ressentiment del pagès envers el senyor feudal. Aquí ja no és contra, és envers, etc. No vull, en fi, seguir per no estar massa temps. Aquí tenim, a més, l'Institut ha fet aquesta cosa tan útil, que és poder comparar. I si ara tenim aquest article, que ens podríem mirar més detall, és curt aquest, però veiem tota aquesta, l'exemplificació de totes aquestes estructures. Si anem al diccionari, al DIEC, fixeu-vos que acció de ressentir i l'efecte és allò del derivat previsible, això es veu molt petit, no sé si ho veieu. Després hi ha una sola excepció que diu disgust, irritació, i l'exemplificació diu el capteniment dels amics, ho dic per si no es llegeix, li va deixar el cor ple de ressentiment. Hem restat amics sense rancúnies ni ressentiments. Ressentiment surt dues vegades exemplificat i en cap dels dos exemples diu res sobre l'estructura argumental d'aquest nom. Ara, que aquí hi ha tan poc lloc que... Hi ha una consulta complexa, ara no hi entraré perquè potser es va fent tard, jo no he mirat rellotges i per tant es va fent tard, oi? I no hi entraré i només us vull mostrar simplement que a part d'entrar per la capçalera de l'article i fer una consulta complexa que li podem demanar entrades que acabin de tal manera i no acabi no tal, i a més que tinguin tal categoria, i etc, i ens dona un resultat, podem atacar, per dir-ho així, els altres elements estructurals del diccionari, les definicions, i demanar-li definicions que comencin, que tinguin tal element, que comencin per tal element, i això pels lingüistes doncs dona, etc. Els patrons sintàctics, aquesta cosa tan important. Mirin, ja en el diccionari descriptiu hi ha més de 6.000 patrons sintàctics diferents. És allò que de vegades es diu que la quantitat d'informació, és a dir, i llavors aprofito per dir que, és clar, que la consulta d'un diccionari com aquest, la consulta a fons, vull dir, vol dir conèixer-lo i després plantejar-se bé les estratègies de consulta. Saber molt bé què es vol obtenir. I quan saps què vols obtenir, que no sempre és fàcil,
saber quina és la manera més adequada per obtenir-ho. Dit això, si voleu, només com que és un punt així complex, no? Consulta per patró. Pues mira, em demana quin és el... Jo ara us faré una consulta molt, molt simple per anar ràpid. No? Diu, quina és la categoria del nucli del patró? Jo li vull demanar sobre que el nucli sigui un adjectiu, per exemple, per dir que aquells adjectius són el parent pobre, diguéssim, que no s'hi ha prestat pràcticament atenció des d'aquest punt de vista. I aleshores... perdó, a veure... És que aquí hi ha molt poc espai i aquest ratolí no pot córrer tot el que... Ara jo li he dit que el nucli sigui adjectiu. Llavors em diu l'entorn del patró que vull que tingui. Li puc dir diverses coses, una cosa i una altra, o una cosa o una altra. I ara li diré, jo estic ara interessat, suposem, per aquells adjectius que puguin tenir una oració subordinada substantiva que sigui el subjecte de l'adjectiu. Allò que dèiem, ara sé què vull. L'estratègia quina és? Doncs buscar que tingui que és l'introductor d'una subordinada, a l'esquerra del nucli. A l'esquerra és el lloc del patró en què posem allò que es podria interpretar com el subjecte. A veure si ho trobem aquí, a l'esquerra del nucli, que contingui que a l'esquerra del nucli. Li he dit, selecciono, això ara ho hem de... Ara, s'ha d'anar movent. Li hem dit que el nucli sigui un adjectiu i que contingui que a l'esquerra del nucli. I li dic que faci la consulta. Ara va mirar tot el diccionari a veure què passa. Veus? I em diu que hi ha 40 patrons diferents, perquè és clar, qualsevol altra modificació del patró, 40 patrons diferents. I aquí hi ha la llista dels 40. Si jo vull una mica més de detall, aquí hem posat una cosa que ens permet veure cada un d'aquests patrons a quins verbs afecta, perdó, quins adjectius afecta. Veu, n'hi ha algun que té molts adjectius, n'hi ha algun altre. Ja veu, aquí. Ja podem picar qualsevol, aquí, deplorable, espero que estigui ben resolt això, deplorable, de vegades tens sorpreses, Aviam, aquí he picat, veieu, hi ha el que més subjuntiu, amb una estructura d'és, adjectiu, etc. No? I aquí, teòricament, hem de trobar un exemple que digui això. Sí que és molt deplorable que els negocis absorbesquen de tal manera la seva atenció que quasi arribin a materialitzar. Fixeu-vos, això és un text del 1859. Podria ser un text més modern, en fi, podríem trobar. Mirar, per exemple, aconsellable. Clar, si et diuen aconsellable, un pot dir, ah, sí, esclar, és aconsellable que tal cosa, no? Però clar, si no t'has de posar el dit d'aquí i dir, quins són els adjectius que tenen aquesta... No s'ha fet un estudi, una classificació ni dels adjectius, ni dels noms, ni dels verbs, d'acord amb les seves estructures argumentals. Ai, havia posat això... No són aconsellables a tu ells, en els casos aconsellables a tu ells, el forn ha de ser ben aconsellat, però en molts casos és obligatori. Aquí no li veig. Ja.
No sé si no hi és o... És aconsellable i en molts casos obligatori que l'aparell tingui una presa de terra ben feta en evitació d'accidents. Aquí podem veure que no tots són textos literaris, sinó que l'art d'esmaltar, Barcelona, edicions Sirocco, 1982. És aconsellable que l'aparell tingui una presa de terra. Això és un exemple de la consulta per patrons sintàctics. No? Bé, amb això teniu una mostra de com es pot accedir, de les possibilitats, etc. Tanquem això. Consulta per elements. Si és només per curiositat, si volem... informació complementària. Què podem anar a buscar per informació complementària? Anar a buscar una cosa concreta és difícil, perquè hauries de saber què hi ha en un diccionari que no és el corpus. Però un pot tenir curiositat per saber doncs, quines coses, per exemple, del DIEC, que hi ha en el DIEC i no s'han trobat en el corpus. Aleshores, li preguntem per el que hi ha en el DIEC. Això, seleccionem això... i li diem que ens ho busqui. No sé si he ficat bé. Sí. Bé, 19.282 ítems del DIEC que no es verifiquen en el corpus. Ítems vol dir excepcions. Excepcions, o en fi... abella constructora, una locució, no es troba en el corpus, abella constructora, abella, hi ha moltes locucions, abeurador, abeuradora, etc. Però n'hi ha 19.882, algunes de les quals estan també en altres diccionaris, el Cuber Moll, el Fabra, bueno, tot el que hi ha al DIEC, gairebé tot és el Fabra, etc. etc. O sigui que això és un altre... Una altra possibilitat. I la cosa que pot ser curiosa, si hi ha coses més tècniques, més lingüística profunda, no? Hi ha coses més de curiositat. Una pot ser l'ús dels... L'ús dels exemples. Aquí ens pot donar una llista dels exemples que hi ha en el diccionari, dels exemples, testimonis d'ús, no? Ordenats de diferent manera. Jo potser ara, per buscar-ne un, potser el que pot ser més, tenir més curiositat o així, una llista de les obres del corpus ordenades per la freqüència, diguéssim, que han donat un exemple. Veieu, jo li pico i ja m'ho té buscat. Esclar, el nombre total d'exemples és 339.000. Les obres citades, 3.259, perdó, que són gairebé totes les obres del corpus. Això també és important tenir en compte, perquè hi ha de l'ordre d'unes 3.300 obres i gairebé totes han donat algun exemple en el corpus. I això està ordenat per obres. Els Camins de França, de Joan Puig i Ferreter, té el premi, diguéssim. És el que ha tingut més exemples. I no és estrany perquè és una obra, en fi, des del punt de vista de la llengua, molt d'això. En fi, etcètera, no? Obres literàries, obres no literàries, i jo puc picar a qualsevol. Si ara a l'atzar pico aquesta 10 anys de circ de Jordi Elias, fixeu-vos que és una obra molt concreta, sobre una cosa concreta, però té 724 exemples en el corpus, que no tots han de ser de vocabulari del circ, sinó són de frases, etc. Si jo pico aquí, em dona la llista dels articles i de les excepcions i puc anar a mirar si tinc curiositat o si vull, doncs qualsevol, no? Agudesa, doncs mira...
Charlie encaixar amb tothom, amollar les darreres agudeses i es sentir l'home més feliç del món. Una excepció dintre de l'exemple agut, dintre de l'exemple agudesa, perdó, dintre de l'article agudesa, si vols córrer, doncs trobem aquest exemple. I això, doncs mira, el qui s'hi vulgui entretenir per curiositat té molt camp per córrer. Aleshores, jo no mostraré res més perquè doncs, aquí tenim la possibilitat d'accedir al corpus que està ara al web de l'Institut, una llista de totes les obres del corpus ordenades d'una manera o d'una altra i a més una possibilitat d'establir contacte per alguna qüestió, alguna pregunta, alguna cosa. En fi, no, les possibilitats són màximes, com veieu. Jo. Sí. No, les negres és no normatiu, és a dir, no reconegut per l'entrada, sí, que és una entrada que no és del diccionari. Ah, doncs. No. La que hi ha davant de l'entrada. Rang d'ús, no? Ah, el rang d'ús. Ah, bé, doncs, si estan totes cinc negres, és el més freqüent. A mesura que hi van haver menys negres, va baixant. Sí. Això, és que hi ha l'altra rodoneta negra, que és el no normatiu. Sí. I hi ha la blanca, que és una possibilitat teòrica, però que en el corpus no es verifica. O sigui, hi ha moltes coses. Tot això, és clar, la introducció, vaja, la introducció aquesta que hi ha, que ja us he dit que és convenient veure-la. I amb això, bé, és només un tast del que pot ser la consulta del diccionari, però us he mostrat com s'hi accedeix i aquells que estiguin interessats tenen molt camí recórrer. I moltes gràcies per la vostra atenció, que potser us he cansat una mica amb el meu llarg discurs, però vull dir, en fi, em sembla que valia la pena. Gràcies, ens hi entretindrem i cercarem i segur que ens hi perdrem també consultant el diccionari. Té la paraula el senyor Esther Franquesa, que és directora general de Política Lingüística. Endavant. Bon dia a tothom, president, presidenta de la Filològica, vicepresident, professor Rafel. Senyores i senyors, d'entrada el primer que vull fer és traslladar-vos l'excusa de la consellera Vilallonga per no ser avui aquí, com a ella li hauria agradat, com s'hauria estimat tant de ser avui en un acte com aquest, solemne, en el seu estimat Institut d'Estudis Catalans. M'ha demanat que us ho digui i també, evidentment, que traslladi la felicitació més solemne en nom seu per aquesta feina llarga que heu dut durant aquest temps i que ha portat a cap fins al dia d'avui. També volia ella que us remarqués, com sabeu la majoria de vosaltres, que des de la conselleria, i per tant ara la conselleria també, creu enormement que la llengua catalana, la llengua del país, és primordial. I potser l'element més recent que ho demostra són les mateixes creus de Sant Jordi que han pogut concedir i que han estat merescudes. A mi, amb tot, no hi és la consellera, però em fa goig de ser aquí com a directora general de Política Lingüística i em fa un goig gairebé, diguem-ne, que doble perquè, per al projecte, perquè hi tinc dos professors que jo vaig tenir i si alguna cosa vaig saber, vaig aprendre i em va estimular a aprendre lèxic i lexicografia, doncs va ser gràcies a la presidenta actual de la Filològica, gràcies al director del projecte que avui presentem. I això em va fer tant d'estímul i tant d'interès que em va fer dedicar-me
a més, a les paraules, i a les paraules fent diccionaris, o sigui que em queda proper i em permet, a més, que pel meu càrrec, pel meu discret i humil coneixement, que aquest és un projecte monumental per a la llengua catalana, un projecte monumental també per al país. Ja ho hem vist, perquè el diccionari ens ho permet, el català té unes possibilitats il·limitades d'expressió, és una llengua que és flexible, que és madura, que és sòlida i que és com volia Carla Riba que diguéssim o que penséssim que era la llengua catalana indefinidament apta. Com que interpretem el món amb el llenguatge, doncs el llenguatge ha d'anar de bracet amb aquest món que no s'atura i que canvia i que contínuament va generant formes noves d'expressió que ens permeten explicar-lo, explicar el món i explicar-nos a nosaltres mateixos i que ens permeten designar fets, tots els fets que puguin ocórrer, idees, productes, aplicacions, serveis, formes de relació que també van canviant contínuament i d'organització. Ja ho deia Llull, que calen expressions, que calen paraules noves estranyes si les paraules velles usades no ens donen compliment. I és gràcies al lèxic que amb què vestim, amb què fem servir com si fossin maons, com si fossin totxos, la llengua que expliquem aquesta complexitat en aquesta llengua que és pròpia aquí a casa nostra. Hem presentat, com els deia, i com han vist i com saben segurament valorar tots vostès, un projecte de país. Jo no estic molt convençuda perquè és un projecte que ofereix un coneixement molt vast sobre el català com a sistema lingüístic ric i el fa accessible, a més, per tant, és un projecte de país pel que conté, per la manera com s'ha fet i per la manera com s'ofereix també als ciutadans des d'avui, encara molt més obert i molt més accessible a tothom. I he pensat que seria bo de rememorar els mots d'Horaci i així també faig com si fos, diguem-ne, més propera a la consellera mateixa per la seva vigència. Diu Horaci, tal com els boscatges muden els de fulles al pas dels anys, quan les velles han caigut, així mateix uns mots moren de bellesa i uns altres mots, tot just nascuts, floreixen i prenen força com jovençans. Les obres dels homes s'esvairan quan menys substituiran els mots en llur honor i gràcia vivent. Molts en renaixeran, que ja caigueren, i en cauran molts, que ara estan en honor i vigoria, si l'ús ho vol. Això ho hem vist. Car l'ús és l'àrbitre del parlar, el dret i la norma. Ja els deia que el llenguatge i món evolucionen alhora i que els mots en són testimoni. El diccionari que avui hem presentat ens descriu aquests mons, aquest món, i ens n'és un reflex molt proper. Identifica les unitats lèxiques del català i l'ús real, perquè, com ha dit el professor, no és prescriptiu, però que útil que serà també per establir la normativa, per ampliar la normativa, per afiançar la normativa de la lingüística de la llengua catalana. Ofereix l'accés en línia a tot el resultat d'aquest gran projecte lexicogràfic que ha desenvolupat l'Institut d'Estudis Catalans, liderat pel doctor Rafel. És un projecte que neix fa temps, fa anys, va néixer el 85-88 formalment, però com ell diu en algun text que he pogut llegir, culmina de fet un recorregut que va ser iniciat amb la creació el 1911, amb la mateixa creació de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, per tant en podeu estar ben orgullosos. L'obra, com ella ha explicat, beu del corpus textual i compila textos des de 1833 i suma dades de 13 diccionaris, des del diccionari Fabra del 32 fins al del DIEC del 95. I l'edició electrònica que va començar el 2005, com també ens ha comentat el doctor Rafel, des d'ara, l'obra d'una manera encara amb unes vies, amb unes capacitats d'explotació molt més eixamplades, molt més obertes. Monzó deia que li agradaria, com a escriptor, que li agradaria anar pel carrer i ser capaç d'absorbir com una esponja les noves creacions lingüístiques que sorgien, sorgides espontàniament del magma social.
i popular. Doncs, com Monzó i tots els que tenen aquestes aspiracions, jo els convido a conèixer aquest POU que té ara, que té a l'abast el lèxic, amb tot el lèxic català sistematitzat. Un cop conegui com funciona, que hi dedicarà una mica de temps, tota persona que hi tingui interès, té a l'abast un repertori com mai no l'havia tingut, i és un repertori lingüístic que jo crec que és molt útil per als escriptors, per als lingüistes, per als professors, pels investigadors i també per als parlants curiosos de saber com és aquesta llengua nostra. El diccionari, com ell ha explicat, sembla que sigui tradicional perquè comença per, com tots els diccionaris, la capçalera hi té una paraula, un mot, però a partir d'aquí tu pots fer uns llargs i inextricables viatges, pots emprendre viatges i aventures lingüístiques no imaginades anteriorment gràcies a aquests lligams, a aquests enllaços que aquest sistema informàtic i aquest bon fer de tants anys i de tanta bona feina ens permet. Jo crec que els diccionaris són, encara que siguin, vulguin no ser-ho, són manufacturats. Fins i tot aquests que porten aquesta marca de ser diccionaris electrònics, els diccionaris són manufacturats. Si el manual d'instruccions ja ens ha dit que té 100 pàgines, doncs és evident que són persones que fan aquesta feina d'una manera manufacturada, encara que sigui, evidentment, amb el cap. I per això, perquè són manufacturats, porten el segell dels seus autors i porten el bon segell, en aquest cas el diccionari descriptiu de qui l'ha liderat, del seu coordinador, que és aquí al davant, i d'una bona part de l'equip, d'aquest equip que ens heu dit que gairebé voreja les 80 persones i que al llarg del temps ha estat capaç de fer amb rigor científic i també compaginar el rigor científic amb la vida pròpia. Jo crec que encara que es busqui l'objectivitat i la naturalitat, per sort, els diccionaris són encara manufacturats i són també obres col·lectives. I per tant, doncs, és evident que en un acte com el d'avui hem de reconèixer, perquè mereix aquest reconeixement, el professor Rafael, que l'ha liderat, però també a tot l'equip que al llarg dels anys ha fet possible que aquest diccionari arribi avui en aquest punt culminant, i quan siguem més rics ja el reprendrem per continuar. El professor Rafael ha estat mereixedor enguany i jo crec que sembla fet gairebé encertadament, però no ho era així, perquè aquest acte s'havia d'haver presentat abans, per tant ha estat una casualitat, jo crec que perfecta, ha estat mereixedor de la Creu de Sant Jordi d'enguany i per tant el Govern de la Generalitat li reconeix no només aquesta feina, sinó tota la seva trajectòria, tota la trajectòria d'haver dirigit projectes que han estat i que són fonamentals pel coneixement de la llengua catalana, que és la llengua que és pròpia per part nostra. Crec que, a més, que també hem de reconèixer un altre element important, i és que la lexicografia catalana, és gràcies a ell, no només a ell, perquè tenim altres persones que ens acompanyen entaulades en aquesta, no sé si està aquí, sí, entaulades avui, que la lexicografia catalana, gràcies a ella, a ell i a ella, segurament, referents per altres llengües de cultura. Som envejats des d'aquest punt de vista, jo això els puc dir que és així de cert, perquè els seus projectes són bons, ben fets, però a més són sempre a la base, o són la base i l'estímul per als nous professionals, per a nous projectes dels professionals de la llengua, per a noves recerques i per continuar desenvolupant eines de consulta i més coneixement sobre la llengua catalana. La consellera els deia al començament, segur que voldria haver remarcat l'esforç i l'alt rigor científic del professor Rafael. Ella m'ha dit que, com altres, feia lectura d'obres i li enviava noves formes lingüístiques per contribuir al minuciós rastreig de paraules i expressions en la literatura contemporània. En tot cas, ja sé que la llengua que disposa, la llengua catalana, disposa d'una normativa lingüística estandarditzada i socialment acceptada, és a dir, codificada i formalitzada gràcies a l'autoritat de la casa que avui ens acull i que li ha permès aquest fet, no només aquest fet, però aquest fet ha estat molt important, consolidar-se com a llengua nacional.
des de la creació de l'Institut, aquesta funció ha estat cabdal, la funció d'Acadèmia de la Llengua Catalana, i en el marc, crec jo sempre, de la política lingüística, des del mateix moment en què es va començar a articular la política lingüística, el govern ha cregut en aquesta feina fonamental, en aquesta tasca, en aquesta funció fonamental de l'Institut d'Estudis Catalans, i per això el mateix Parlament de Catalunya en va reconèixer formalment l'autoritat exercida a través, per mitjà, de la secció filològica. El valor avui del diccionari que presentem, un diccionari que no és prescriptiu, per tant sembla que no connecti amb aquesta funció que els comentava, i connecta plenament, perquè no només és l'Acadèmia de la Llengua, sinó que és un institut de catalanística, un centre promotor de la recerca. El govern sempre sovint i sempre també a través de la Direcció General de Política Lingüística dona suport a l'Institut d'Estudis Catalans i als seus projectes com a institució de referència. No tenim cap dubte des del govern que l'Institut d'Estudis Catalans és pal de paller de la llengua. Volem, com a govern, evidentment, que la llengua sigui a l'abast de tots els ciutadans. Aquest és el nostre objectiu prioritari de sempre i que s'ha d'anar renovant perquè la situació va canviant i aquest objectiu continua estant aquí sobre de la nostra taula. Volem que sigui producció d'excel·lència creativa, universal, local i global, amb una mirada pròpia. Volem que la llengua catalana sigui capaç d'explicar el pensament més abstracte i de mantenir, de ser l'element de relació per a la comunicació més quotidiana. I volem i cal que continuem volent impulsar al més alt nivell la recerca sobre la llengua catalana en tots els vessants. Això ho fan tots els països que s'estimen i tots els països que tenen el poder necessari per fer-ho. Nosaltres, fins i tot sense tenir-lo, també ho fem. Com correspon a una llengua de progrés en un entorn cultural, local i global i enormement exigent. Apostem des del govern i per això avui ens em plau a mi, en representació del govern, d'apostar per la necessària aliança entre la lingüística i la filologia, que semblen àrees allunyades potser dels ciutadans, però que no ho són, i les tecnologies. La recerca sobre la llengua del país és una, ara ja no es diu tan sovint, però ho és, una estructura d'estat fonamental. La llengua necessita, encara que siguem o que no siguem com volem tan rics, necessita el suport de les polítiques públiques, i en aquest sentit m'agrada de ser aquí per reformar el nostre, el nostre compromís amb la llengua catalana i amb el desenvolupament del coneixement de la llengua catalana a través de l'Institut d'Estudis Catalans. Esperem que siguem més rics en poder, sobretot perquè ens permetrà també ser segurament més rics en pressupost i no dubtar en cap moment que aquests projectes grans com el que avui ens permeten fer festa major, que puguem continuar desenvolupant-los. És evident que avui ha guanyat la llengua, segur. Ha guanyat la llengua, s'ha fet un diccionari, en un diccionari, com ens ha explicat el doctor Rafael, és una lluita amb la llengua, però ha guanyat la llengua. Nosaltres, amb aquella alegria que anem parlant i anem parlant, que entaulem converses i que fem i que tenim ressentiments i no sabem exactament què és el que està passant amb aquesta llengua nostra, però si hi entreu, com veureu, la nostra llengua és rica i que per molts anys la puguem fer servir i puguem explicar com funciona. Moltes gràcies, enhorabona, enhorabona a tot l'equip i, evidentment, a vos. Gràcies.